Fa 28 anys que treballo a la universitat, primer com a becari i després com a professor vinculat al Departament de Pedagogia i a l'Institut de Recerca Educativa. Un dels reptes que ha estat central en aquesta trajectòria ha estat intentar respondre a la pregunta: com podem contribuir a que els joves es puguin desenvolupar plenament en la nostra societat? Al llarg d'aquests anys, aquesta intersecció entre la pedagogia i les polítiques de joventut ha centrat els projectes d'investigació i de recerca que hem anat desenvolupant. I en l'actualitat aquests s'han anat traduint en projectes que tenien per objectiu la participació dels joves o justament, en el moment actual, centrats en l'apoderament juvenil. La meva vocació per l'educació apareix de ben jove. Primer com a participant en diferents entitats de lleure i ben aviat com a monitor, director i animador sociocultural amb responsabilitats amb diferents projectes per part de l'administració, per part de l'empresa privada i per part del món associatiu. El que constatava sobre el terreny amb aquestes pràctiques educatives em va fer adonar ben aviat que hi havia una mancança en diferents perfils professionals dedicats a l'educació des de la vessant social. Aquesta preocupació és la que em porta a plantejar-me una formació de nivell universitari en aquest àmbit. Al llarg dels anys he fet docència en diferents estudis, fonamentalment de manera majoritària els estudis d'educació social, que és els que justificaven el meu interès inicial d'entrada a la universitat, però també he participat en la docència d'estudis de pedagogia, estudis de mestre i darrerament, de manera més important, en el màster interuniversitari en joventut i societat que coordino juntament amb altres 5 universitats. A banda d'aquesta tasca docent, he tingut i exercit càrrecs com a coordinador dels estudis d'educació social, com a secretari de departament, com a director del Departament de Pedagogia i actualment com a responsable del màster interuniversitari en joventut i societat. Al llarg de la meva trajectòria, alguns dels referents que m'han ajudat i m'han acompanyat en la reflexió han estat, entre d'altres, els pedagogs John Dewey o Paulo Freire. A través del seu missatge m'he vinculat a la xarxa d'innovació docent en aprenentatge-servei o, per exemple, el nucli Paulo Freire de la UDG, a través del qual pretenem difondre el missatge del pedagog. Amb el seu missatge crític i progressista, em convencen cada dia i refermen en la necessitat d'un canvi social per a una societat més justa i equitativa.